Les castanyes torrades són típiques el dia de Tots Sants, quan les famílies s'ajunten a la vora del foc per coure carn a la brasa, fer-hi les torrades amb un gra d'all i prendre castanyes a les postres. Hom llença fins i tot un bon raig d'anís dolç al porró d'aigua per tal de donar un aroma especial a les castanyes. Quan s'ajunta una bona colla, arriba el moment de fer la castanyada, per a la qual caldrà una torradora grossa i un bon foc. Per fires, a la ciutat de Girona n'hi ha moltes torradores, que desen una flaire tardorenca pels carrers. És important que les castanyes siguin de la temporada, acabades de collir o de fa 4 dies, ja que són més fresques, estan més plenes d'aigua i són més tendres. Si són velles, és millor bullir-les.